instal·lacions esportives de qualitat són una prioritat per als socialistes de la Pobla de Vallbona. Per això, quan estàvem en el govern, teníem un projecte de piscina coberta situat al Mas de Tous. Este projecte va ser desestimat per el Partit Popular amb el cost que això va suposar. I en el seu lloc van fer un projecte nou, faraònic, insostenible per al municipi. Això s'ha demostrat en què enguany l'Ajuntament no ha sigut capaç d'ixos 20 milions que ens va costar al llarg de 25 anys, el cost d'enguany, $500.000, no ha sigut capaç de pagar-lo al dia. I per a l'any que ve, els 600.000 euros que s'han de pagar, l'Ajuntament en el pressupost nou els ha retrasat als 4 anys següents, perquè no té recursos per a aquest projecte. Què suposa això? Que l'empresa concessionària va cobrar els corresponents interessos i, en resum, el projecte s'encarís. Des del Partit Socialista entenem que aquesta forma de gestionar els recursos no és sostenible i el que suposa és hipotecar el municipi per als propers anys. Per això, sí, volem piscina coberta, però no a este preu.